les pinzellades de la normativa on deriva el Codi de Conducta, una mica el perquè jo se'ns ha convidat com a sindicatura de comptes a aquesta sessió i per després poder passar a exposar els casos, no? Com tots sabeu, la llei de transparència, en el seu article 55, que està en el títol de Bon Govern, doncs fa un manament al govern d'elaborar un codi de conducta en el qual s'exposin i es desenvolupin uns principis ètics i unes normes de conducta dels alts càrrecs i del personal directiu de l'administració. Complint amb aquest mandat, el govern de la Generalitat, el 21 de juny del 2016, doncs, va aprovar l'acord de govern del qual deriva el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu. En aquest acord de govern té un apartat 6 on es crea el comitè assessor d'ètica pública, que està format per tres departaments, per personal bàsicament de tres departaments i els càrrecs, i del qual també formem part diverses institucions, com la Sindicatura de Comptes, del qual precisament soc jo la persona designada, no? Però en principi nosaltres formem part molt puntual, vull dir, els que no com a membres del nucli d'aquest comitè. Però bueno, perquè així es vegi, perquè la sindicatura ha estat convidada en aquestes sessions, perquè aquest apartat 6 estableix que aquest comitè s'ha de coordinar amb nosaltres. En relació amb les bones pràctiques, entrant ja una mica en el que seria codi de bones pràctiques, en relació amb la contractació, el codi de conducta estableix en el seu apartat 5.22 aplicar tots els principis d'actuació i de conducta que consten en el codi de principis i conductes recomanables de la contractació pública, que es va aprovar per acord de govern del 2014 i que es va actualitzar per acord de govern del 2017. O sigui, aquest codi de conductes de la contractació és obligatori derivat d'un manament del codi de conducta del 2016, l'aplicació en la contractació, tot i que és anterior. Actualment tenim la llei de mesures, que també ha introduït un article, que és el 159.2.2, en el qual ja introdueix amb una norma amb rang de llei l'obligatorietat d'introduir en els plecs de clàusules una clàusula ètica, no?, que el que fa és obligar els licitadors, adjudicataris, subcontractistes, bueno, a totes les persones implicades, bueno, a signar una clàusula en la qual es comprometen a complir, doncs, tota una sèrie de normativa, no? Una mica aquest context, què ens ve a dir? Doncs que el que podia semblar una mica un brindis al sol fa anys, cada cop es va introduint més en tota la normativa, no? fins a anar ampliant-se i anar agafant normes amb rang de llei. I d'aquí uns anys, el que pensàvem que potser, bueno, això no tindrà gaire camí, doncs veurem que està molt impregnat en tota la normativa i ja ho veurem com algo normal, no? Que és una mica el que comentàvem, les reunions prèvies. Que ara sembla que tothom està com una mica espantat, el codi, signar-ho, faré bé, faré malament, vull dir que jo crec que les coses van fluint bastant per si mateixes i la mateixa normativa, doncs, ja va cada vegada més introduint tot aquest àmbit de bones pràctiques i de bona conducta en la mateixa normativa, que ja estava en altres normatives sectorials puntuals i en l'àmbit de contractació també. Però bueno, era una mica per contextualitzar en l'àmbit normatiu i dels dos codis de conducta. Després, per què és important, penso que estiguem aquí com a sindicatura o que estigui jo explicant una mica el criteri de la sindicatura. Bueno, la sindicatura és un òrgan estatutari que la funció que té és l'òrgan fiscalitzador dels comptes i de la gestió pública de totes les entitats públiques de Catalunya, de tot el sector públic de Catalunya. La funció principal que tenim és emetre informes de fiscalització, que és el que s'entén informes d'auditoria pública. Aquests informes es fan sobre totes les entitats en l'àmbit subjectiu de la nostra llei, està en l'article 3. Ho vull remarcar perquè, com que a més he vist, bueno, al final no sé ben bé d'on veniu, però he vist que com que era bastant variopinto i venien d'entitats també participades, fins ara fa poc hi havia moltes entitats que es pensaven que podien escapar una mica, doncs, de tota la normativa del sector públic o de la normativa d'aplicació més de les administracions públiques, no? Doncs, bueno, aquest article 3 nostre
no s'escapa ningú de la nostra fiscalització, no? Això ho dic per la importància que té els informes que fem i tot el que ara us comentaré, no? Nosaltres, com actua la sindicatura? Actuem d'ofici en el programa anual d'activitats per mandat legal i a instàncies del Parlament de Catalunya mitjançant una comissió parlamentària que és amb la que tenim les relacions amb el Parlament i en la que exposem els nostres informes. Quins aspectes destacaria de la funció que té la sindicatura? Bueno, en primer lloc, la finalitat dels informes, en primer punt, és millorar la gestió de les administracions i de les entitats públiques que fiscalitzem, no? És la finalitat principal que tenim, tant que millorin la gestió tant en l'àmbit econòmic com en l'àmbit de compliment de legalitat. I aquí és on entra, doncs, tot el tema de la contractació i de l'aplicació d'aquests codis, no? En aquest últim àmbit, revisem que tenen afectació amb aquest taller, doncs revisem sempre, o pràcticament sempre, incompatibilitats i contractació, no? Pràcticament tots els informes sempre hi ha aquestes dues revisions. Un altre aspecte molt important, la publicitat dels nostres informes. Clar, nosaltres no tenim el compliment o no compliment que he de dir abans una cosa. Els nostres informes acaben amb unes observacions, que serien les irregularitats detectades, i unes recomanacions. Llavors, clar, les entitats poden no fer cas, no existeix una sanció. La nostra llei no imposa sancions per incompliment del que nosaltres diem en els nostres informes. En canvi, el fet que siguin públics, sí que és veritat que és com una mesura que doncs és l'única arma, per dir-ho així, que tenim perquè facin més cas, no? Però és important. I després també és molt important que nosaltres no som una institució anticorrupció, com és l'Oficina Antifrau, sinó que som una entitat que fa auditories, que fa fiscalitzacions. Però al fer fiscalització de legalitat, què passa? Que moltes vegades ens trobem amb irregularitats. I trobem irregularitats que poden ser de caràcter menor o de caràcter més formal, i irregularitats que impliquen possibles responsabilitats que han de depurar certes organismes o institucions. Llavors tenim un article, que és el 35.4, que ens diu que quan nosaltres, arran de la funció fiscalitzadora que portem a terme, detectem conductes o actuacions irregulars que poden ser perseguibles administrativa o judicialment, ho hem de posar en el nostre informe i ho hem d'enviar a les institucions que toquen. Per tant, tenim una obligació legal de, quan detectem, posar-ho a l'informe i enviar-ho a la instància corresponent. Altres aspectes que volia exposar en la contextualització que estava, la meva contextualització dels temes. Aquest codi de principis i conductes recomanables de la contractació, no sé si el teniu present, però quan te'l llegeixes, quan te'l mires, dius, ostres, però si són conductes, si tot el que diu és molt obvi, no? Perquè l'agafes i bueno, dius, principis. Principi de legalitat, l'actuació dels destinataris d'acord amb les lleis, els reglaments, principi de satisfacció de l'interès públic, clar, principi de lideratge institucional, te'l vas llegint i tot són coses que dius, però si és molt obvi, no? Evidentment que un alt càrrec o que un directiu ha de complir amb tots aquests comportaments, i ha de respectar les lleis, i ha de complir amb tot això, no? Però què passa? Bueno, jo us parlo amb tota la franquesa, Els alts càrrecs i els directius i els comandaments i tots en general volem que l'administració sigui àgil. Llavors, el compliment de totes aquestes conductes que poden semblar molt fàcils, però en el fons, doncs com en la contractació, com el compliment de tot el procediment de contractació, xoca una mica amb l'agilitat que volem tenir. I això també moltes vegades ve perquè en molts casos doncs els alts càrrecs o els directius venen del sector privat, amb la qual cosa estan acostumats a funcionar d'una manera molt, realment àgil, i quan entren a l'administració es troben que el funcionament doncs canvia, no? Perquè la llei de contractació, o sigui, les normes que regulen la contractació prioritzen altres coses que l'agilitat. Llavors això és el que nosaltres, quan fiscalitzem, ens trobem en la majoria de casos. És a dir, dient-ho del revés, els incompliments que detectem de normativa que va molt lligada a les conductes que estan en aquests codis de conducta, nosaltres no detectem que siguin unes conductes que estan fetes en l'àmbit de la corrupció,
sinó que són senzillament bueno, doncs, el no respectar tots aquests procediments per voler una administració més àgil, voler contractar allò més ràpid, voler... Vull dir, llavors no es dona suficient importància a tot el que envolta la contractació, no? Tot l'àmbit de les incompatibilitats, tot l'àmbit de perseguir l'interès públic, de tenir una transparència, de tenir una integritat, de tenir tot una programació que és la que també et porta a poder anar complint amb uns terminis i per tant anar complint amb totes les fases de contractació de la manera que cal, no? Per tant, tenim per una banda aquests codis que et recomana totes aquestes conductes que xoquen amb aquests procediments de contractació que volen ser que no són àgils. I llavors d'aquí deriven aquests possibles incompliments que podem detectar nosaltres. També volia destacar l'evolució de la normativa que ha anat fent, i això sí que ho ha anat fent, crec jo, de forma bastant ràpida, que és que ha passat de voler evitar actuacions indegudes, actuacions en el sentit més pur de la paraula d'actuar, a estem passant a una normativa que cada cop més el que vol és evitar l'aparença d'una actuació indeguda. Llavors això ho veiem, per exemple, en el Codi de Principis i Conductes Recomanables, per exemple, el punt 3.6, a l'apartat B, que diu és el principi d'incorporació de la dimensió ètica en la contractació. No? I a l'apartat B, per exemple, diu doncs cal evitar accions o actuacions que poguessin generar aparences indegudes o que poguessin afectar negativament a la credibilitat. O sigui, ja no estem en l'àmbit de que no pots actuar malament, sinó que no ho ha ni de semblar. No? Llavors, per exemple, també un altre exemple d'això és la directiva comunitària, la nova directiva, bueno, nova, la que ara ja és d'aplicació des de l'abril passat, que quan determina el concepte de conflicte d'interessos, que aquest paràgraf sí que és directament aplicable perquè no requereix transposició i per tant aquest ja és d'aplicació, també quan defineix el conflicte d'interessos et parla novament de los que tengan, bueno, tots els que defineix, directa o indirectament un interès financer, econòmic o personal que pudiera parecer que compromete su imparcialidad o independencia en el contexto del procedimiento de contratación. Clar, això, que després podem opinar en l'exposició dels casos, perquè per mi és molt important, és una mica una arma de doble filo també, perquè evidentment que s'ha d'actuar i s'ha d'aparentar que s'actua bé, però clar, també és veritat que a vegades pot generar, clar, depèn, no? Sempre hi ha els mínims i els màxims, no? Però sempre pot generar, bueno, doncs, que per culpa d'una aparença d'algú que no és, doncs, t'hagis de retirar d'un lloc o hagis de... Bueno, això ha tingut bastanta polèmica, eh? Però és un tema que vull destacar perquè cada cop la normativa també tendeix més a no només a no actuar, sinó a no aparentar certes... que es porten a terme certes conductes.